L'anomenat pols d'Àngel va ser molt popular als anys 70 i 80 del segle passat. Quan es van detectar els primers casos a les Pitiüses, no se n'havien registrat de nous i per això la seva reaparició ha estat una sorpresa per als facultatius. Nos hemos encontrado que pues este año pues hemos tenido dos casos que no tenían nada que ver, que la verdad que venían pues eso con el cuadro muy típico de alucinaciones, de agresividad, muy agitado, que no nos respondían con los tratamientos habituales, que lo que nos llamó la atención. En total s'han atès 612 casos per consum de drogues a urgències, el que suposa gairebé un 2% del total de casos atesos per aquest servei. Les drogues més habituals continuen sent la cocaïna, les metamfetamines i el cànnabis, encara que també hi ha hagut intoxicacions per consum de ketamina o èxtasi líquid. Les intoxicacions, ja llevamos años estudiándolas, no passen de ser un 2 o un 3% de les urgències atendides, però sí que és cert que por la patología que presentan, pues son unas situaciones clínicas que obligan al manejo de mucho personal y además a tenerla pues bastantes horas. Pel que fa a les dades generals, el Servei d'Urgències de Can Misses ha atès diàriament de mitjana aquesta temporada 171 pacients, 4 més que l'any passat.